Hola, què tal? Avui tenim una furgó tranquil·leta des d'un banquet aquí a la plaça Martí Rollo d'Altafulla i m'acompanya en Sebastià Navarro, que és un dels beneficiaris de l'any passat del programa de Genius de la Diputació, que és un programa que el que fa és donar-te una beca perquè te'n vagis a Brussel·les a treballar en alguna institució de la Unió Europea. Estàs 5 mesos per allà donant-ho tot i després vens aquí. També pots acabar, no?, l'experiència en una institució a Tarragona o a la demarcació, també a la Diputació de Tarragona. Què tal? Molt bones, bon dia. Doncs molt bé, aquí sí, sí, asseguts a la fresqueta, a l'ombreta i sí, sí, esperant per tenir una conversació agradable sobre aquesta experiència. Sí, sí. Aquesta experiència que vas tenir l'any passat a Brussel·les, com comença? Per què decideixes apuntar-te en aquest programa? Doncs bàsicament perquè és una oportunitat molt bona per joves de la demarcació fins a 35 anys, en el meu cas tenia 34 anys. Estava en un moment en el que doncs, bueno, hi havia, havia estat treballant aquí al país, no?, fent diferents feines relacionades amb el sector jurídic i va sortir l'oportunitat de poder anar a l'estranger. Jo aquí havia treballat amb empreses internacionals, però en aquest moment jo em trobava doncs, a l'atur. Em trobava que tenia aquesta possibilitat, que la Diputació m'adonava de poder anar a l'estranger, de poder anar a Brussel·les, de poder estar en un ambient totalment internacional i em va semblar molt, molt atractiu i vaig fer l'aplicació. I tu vas prendre, entenc, com una oportunitat laboral per aprendre més sobre aquestes institucions europees i en el lloc que vas estar. Sí, és una oportunitat que és una formació, no és laboral estrictament, és a dir, no marxes amb un contracte de feina, sinó que el que marxes és amb un acord entre la Diputació de Tarragona i l'organització vinculada a la Unió Europea, la qual tu puguis anar. Jo, en el meu cas, pel meu perfil, vaig poder entrar a col·laborar amb una organització de crowdfunding, de finançament alternatiu, que la veritat és que va ser molt, molt interessant i bueno, es van complir una sèrie de... O sigui, tots els punts que rodejaven l'experiència m'agradaven i vaig decidir que era una molt bona oportunitat, la veritat. Al final aquesta experiència, no, està dedicada a persones, si tinc ben entès, no, que tenen un grau mitjà, un grau superior, inclús llicenciatures universitàries, que en aquell moment estan a l'atur i el que fa la Diputació és donar aquesta oportunitat de formació. La vas començar a Brussel·les amb això del crowdfunding i quan vas tornar cap aquí, què vas fer? Doncs quan vaig tornar cap aquí vaig estar a la Diputació de Tarragona, al Departament d'Emprenedoria i Polítiques d'Ocupació. I bueno, les feines que vaig fer, bueno, on els vaig ajudar, va ser en incorporar tot el coneixement del crowdfunding a la Diputació de Tarragona, no? Explicar-los una mica com havia anat la meva experiència i poder fer actuacions per donar a conèixer aquesta eina, aquest finançament alternatiu, que jo considero que és un tipus de finançament per a emprenedors de la demarcació que no és gens conegut, no només a Tarragona, sinó jo diria que inclús en territori català i fora de Catalunya també a Espanya, perquè una de les coses que vaig poder veure estant a Brussel·les és que el finançament alternatiu a països com França està molt més avançat, estem a anys llum, no?, del que pot estar a Catalunya o el que pot estar a Espanya, no? Segons el teu perfil, en certa manera el que fan és donar-te un projecte o un sector que vagi amb tu, entenc que si ja n'és jo, em donarien alguna en relació a la comunicació. No sé si la feina que vas fer allà posteriorment a la Diputació després l'has pogut aplicar a la teva vida laboral actual. Sí, sí, de fet, ara mateix doncs, bueno, jo vaig poder fer una càpsula formativa de crowdfunding amb els emprenedors que hi havia que té la Diputació de Tarragona, no?, que té localitzats. Vaig poder fer una càpsula formativa que la veritat és que va ser molt positiva pels assistents que van anar i de fet actualment doncs, tenim la Diputació de Tarragona, no?, també m'ha contactat per veure si podíem continuar amb aquesta col·laboració perquè a ells els sembla molt, molt interessant, així que sí, ho he pogut implementar. És una experiència formativa que, a més, per el que expliques, te la vas prendre molt seriosament, no?, que a vegades, si a lo millor t'ho haguessis anat més jove, hauria sigut d'una altra manera, però
Clar, també ja entenc la part d'experiència humana, de conèixer gent que pues, està vivint la mateixa experiència que tu, o també gent local, no sé com va ser tot aquest aspecte dels mesos que vas passar allí a Brussel·les. Doncs la veritat és que va ser una experiència en el personal molt bona, de les millors experiències que he viscut, no? Perquè, clar, és un mig any que tu passes a l'estranger, amb una inclusió, no?, completament internacional. De fet, jo al pis, no?, vaig tenir la sort de poder compartir amb persones que eren de València, per tant, parlàvem el català al pis, però després una vegada que sorties al carrer doncs em tocava parlar francès i a la feina era tota la feina era en anglès. Per tant, a nivell el que és personal d'entrar en una altra cultura va ser brutal i després també, òbviament, doncs, clar, els caps de setmana o quan se t'acaba l'horari que has de col·laborar amb l'organització, doncs això, no?, doncs te'n vas, per exemple, a una cafeteria o vas a conèixer gent, no? Fas quedades amb gent que hi ha allà, o jo que sé, en el meu cas, doncs, per exemple, aprofitava per moure'm pels museus de la ciutat o per moure't a una ciutat que hi hagués al costat. O sigui que sí, una experiència personal, no només el professional, que en el meu cas ha estat molt, molt positiva perquè m'ha ajudat a comprendre el finançament alternatiu, sinó també des d'un punt de vista personal és incalculable el valor que té. Sabem que l'experiència va ser positiva, no tant professionalment com personalment, però ja per acabar, per què recomanaries aquesta experiència, no? La gent té fins al dia 13 de setembre per apuntar-s'hi, per què els joves han de dir som-hi? Això ho faig mirant a la càmera. Doncs jo recomanaria aquesta experiència perquè des del punt de vista professional crec que suma, és a dir, crec que des d'un punt de vista de les empreses és un atractiu el fet de saber que hi ha algú que ha treballat 5 mesos fora, bueno, que ha treballat, que ha col·laborat, que t'has hagut d'espavilar al final a l'estranger, no només des del punt de vista personal, sinó també des del punt de vista professional. I després també ho recomanaria des del punt de vista personal, perquè des del punt de vista d'un mateix creix, no? Jo vaig apuntar-me en aquest programa ja amb 34 anys, és a dir, ja a punt de passar el límit, que són els 35, i tot així a mi personalment m'ha servit moltíssim per créixer en molts aspectes personals i per fer amistats que, bueno, encara a dia d'avui encara conservo allà de Brussel·les, no? Aleshores, doncs, sí, és des del punt de vista professional com personal, jo crec que és tot sumar, no resta. Doncs ja ho sabeu, us podeu apuntar en aquest programa de la Diputació si voleu tenir una experiència igual de bona que el Sebastià o encara més, no? Cadascú tindrà la seva experiència pròpia en funció del seu sector, en funció de com es mogui per allà, per Brussel·les, i després venir i aportar també aquí a la Diputació o en altres institucions tot el que hagueu après. Moltíssimes gràcies, Sebastià, per compartir-nos la teva experiència. A valtros, moltes gràcies. I amb vosaltres ens veiem a la propera Furgó. Adeu, adeu.